funciona el Pilates. Ja sabeu que el Pilates és un treball general de tot el cos, d'acord? D'origen alemà, del senyor Josep Pilates, un senyor que va començar a fer, a exercitar la seva musculatura al seu cos ja que estava a la presó, i amb les màquines que tenia a la presó, ja que tenia reuma i tenia molta artrosis, doncs va descobrir tots aquests exercicis que avui ensenyarem. Un pilates mat que li diem, pilates a terra. Pilates també es poden fer amb màquines, amb el Cadillac, amb el Reformer, amb la Chair o amb el barril. Nosaltres avui jo us ensenyaré a fer uns exercicis bàsics perquè els pugueu fer des de casa sense cap mena de problema. Només necessitarem com a material una tovallola per darrere la part occipital si tens molta curvatura a la part dorsal i una màrfega. Anem a començar de peu. Us explicaré què és una esquena natural, una posició neutra que li diem a Pilates. Em col·locaré jo de costat perquè vosaltres ho veieu. Una posició neutra és quan les teves caderes, el pubis i el malíc estan en un mateix pla. És a dir, que ni el pubis està enfonsat amb el cul en pompa, ni tampoc tenim el pubis mirant cap al sostre, és a dir, tenim l'esquena, la pelvis amb molta retroversió. Has d'intentar col·locar una esquena que a tu et sigui natural, que et sigui còmoda per treballar. Per tant, sempre et diem que aquests 4 punts sempre han d'estar connectats. Pubis, melic i les crestes ilíaques, si tu agafes i col·loques els coixinets de les mans damunt de les teves crestes, les llemes dels dits damunt del pubis i tanques el triangle per dalt a l'alçada del melic amb els teus dits, has de dibuixar un rombo, sí? Aquesta és la teva esquena natural. Que notes que la teva esquena posant aquests ditets encara està mal col·locat? Doncs has d'anar recol·locant la teva pelvis, és a dir, amagant una miqueta el cul, fent una petita retroversió, per tal que tinguis aquests 4 punts alineats. Això és el que li diem la posició neutra i mai ens cansem de recordar-la, ja que ha de ser una posició còmoda a l'esquena quan estàs treballant el Pilates. Les cames també són molt importants, que estiguin paral·leles i que caiguin sota de les teves crestes ilíaques, a l'oambre de les teves crestes ilíaques. Per tant, ha d'haver-hi la mateixa separació entre peus i genolls. No pots estar amb els peus i els genolls mirant cap a fora, d'acord? O així. Has d'intentar mantenir aquesta alineació. Al principi sí que és còmode treballar davant d'un mirall, però més endavant el millor és fer un treball d'introjecció, és a dir, connectar la teva ment i el teu cos constantment i conscienciar-te de la teva musculatura, de la teva postura constantment. Les cames. Hem dit la posició neutra. Anem més amunt, anem a col·locar les espatlles. Les espatlles, em torno a col·locar de costat, no cal que et moguis. No podem estar amb unes espatlles en rotació interna. Hem d'intentar pujar espatlles, fer aquesta rotació externa, baixar les escàpules. A les escàpules hem de dibuixar com si un somriure, li diem. Les escàpules és com si fossin les meves mans, d'acord? Tanquem les escàpules i dibuixem aquest somriure. Hem d'intentar que les puntes escapulars, que són les meves mans, vagin a buscar la teva columna vertebral. D'aquesta manera fas que les teves espatlles estiguin molt més baixes i l'esquena estigui molt més ampla. Tampoc hem d'anar ni així, però tampoc hem d'anar així. D'acord? Tampoc hem d'estrènyer molt la columna, si no tindrem problemes a l'esquena, a la part dorsal. Hem de mantenir aquesta esquena llarga, amb les espatlles baixes, que les espatlles estiguin ben bé a un pam dels lòbuls de les orelles. I l'últim, de la mateixa manera que hem parlat de la curvatura neutra de la zona lumbar, la curvatura de les cervicals. Hem d'evitar fer aquest moviment de tortuga, de tirar amb el cap abans que el teu cos. Hem de fer
sòl pèlvic, la musculatura de la micció. Tornem a provar-ho. Inhala pel nas. Enxampa l'esquena, tòrax amunt. Exhala. Estreny cintura, estreny dorsal, baixa tòrax, l'esternón baixa, a la vegada que el sòl pèlvic també s'activa. Dos més. Inhala pel nas, exhala per la boca. Anem a fer l'última. És el que li diem una respiració tridimensional, que ve de darrere cap endavant, englobant tota la musculatura que treballa en el moment de la respiració, tant a nivell d'inspiració com a nivell expiratori. Important que la punta de la llengua vagi al darrere dels dents o bé de dalt o de baix, per tal que així l'aire surti de forma molt més progressiva i no surti de cop. Explicat això, ja estem preparats per fer els primers exercicis de pilates. Anem a col·locar-nos a la punteta de la colxoneta, que tinguis la colxoneta al llarg per poder-la treballar. Des d'aquí anem a rodar la columna, barbeta cap al tòrax, i vas despegar l'esquena d'una paret imaginària. Enfonsa el melic, vas baixar lliscant les mans per damunt de les teves cames. Agafes aire, exhala i puges articulant la columna, imaginant que al darrere tens una paret i vas col·locant l'esquena contra la paret, vèrtebra a vèrtebra. Recol·loca espatlles com hem comentat abans. Dibuixa el somriure a la teva esquena i allarga la coroneta cap al sostre. Petita retracció de la barbeta cap al tòrax. Agafes aire, barbeta al tòrax. Vas respirant. Respiració tridimensional, va del darrere endavant, a la vegada que activa el sòl pèlvic. I puges a poc, sense presses. El pilates es fa controlant, buscar la qualitat del moviment. Una més i anem baixant a tocar terra. Suavitzes els genolls i deixes anar. Deixes a l'espatlla, deixant el coll, deixant a l'esquena. Molt bé, baixa a poc a col·locar els genolls a terra. Col·loca canells que et quedin a sota de la vertical de la teva espatlla, igual com els genolls sota de la teva cresta ilíaca. Els ditetes dels peus per darrere recolzats, i anem a fer el gat. Aquest exercici que és tan bàsic però també a la vegada molt difícil. Agafes aire, enxampa l'esquena. Retroversió pèlvica, amaga el cul, desapareix l'esquena neutra. Es transforma l'esquena en una corba. Ben corba, barbeta al tòrax, mirada al melic. Agafa aire. Exhala i vas allunyant vèrtebra a vèrtebra, suau, vèrtebra a vèrtebra, sentint com vas fent de forma seqüencial. Vigila la lumbar, que no se't marxi, que et quedi en la posició neutra, la posició natural. Retroversió pèlvica. Esquena corba, melic ben amagat, activa sòl pèlvic i barbeta cap al tòrax. Exhala i allunyes esquena, vèrtebra a vèrtebra. A la vegada que el sacre se va allunyant, l'altó axial se va allunyant endavant. Inhales, exhales i anem a fer dos més. Allunyes sense presses, evitant que se t'enfonsi l'esquena. Has de mantenir aquesta esquena ampla.
cintura abdominal. Inhala. Exhala i allargues. Respectant la teva curvatura natural. Molt bé. Ens col·loquem de costat i roda damunt d'una espatlla per col·locar-te panxa amunt. Aquí utilitza la tovallola. Col·loca-te-la darrere de la part occipital, darrere de la closca del teu cap. Espatlles ben baixes. Petita retracció de la barbeta, imaginant com notes la piloteta de tenis tota l'estona. Escàpules ben planes, costelles baixes. Crestes ilíaques, melic i púbils en un mateix pla. Per tant, te quedarà aquí una corba diferent a la meva, ja que tenim una esquena diferent, cames paral·leles i alineades a l'ample de les teves crestes ilíaques. Allarga braços cap al sostre. Braços tensos i les escàpules ben clavades contra el terra. Va rodant els braços cap al darrere, fins a l'alçada de les teves orelles i baixes. Eleves. El teu cap no es mou, agafes aire, allarga braços, lluny, allunya'ls, encaixa escàpules. Treballa la respiració tridimensional, exhala. Per la boca, inhala pel nas. Inhales. Exhales i allunyes i fes el moviment mentre estàs exhalant. Inhala aquí darrere, exhala i torna a fer el moviment mentre exhales. Vigila que en cap moment estàs movent la teva pelvis. La pelvis la mantens sempre en posició neutra. Queda't amb els braços a dalt i anem a dibuixar cercles. Cadascú dins del seu rang de moviment en relació a la limitació de la teva espatlla. Eleves, obres i puges. Quan obres els braços és quan has d'exhalar. Treu l'aire a l'obrir i inhala al tancar. Estira braços, com si volguessis tocar les parets amb els dits de les mans. Una més i canvia el sentit dels cercles. Obre, lluny. Una més i queda't a dalt. Des d'aquí ara un braç se'n va baix i l'altre per darrere el cap fins a l'alçada de l'orella i canvies. Inhala quan passen els braços per damunt del teu tronc. Recorda, braços tensos, actius, les escàpules ben connectades i l'esquena en posició neutra. Una més i queda. Baixa braços i descansa a terra. Retroversió pèlvica. Vas a buscar la lumbar contra el terra i tornes a col·locar-la en posició neutra. Activa cremallera. Del darrere fins a la boca de l'estómac puja la cremallera a la vegada que estén la cintura. Lumbar pegada. Anteversió sense que se'n vagi de la teva esquena natural. És a dir, no facis això. L'esquena natural i des d'aquí fa la retroversió i l'anteversió pèlvica. Exhala al fer la retroversió i inhala
a poc, ara ves despegant l'esquena, vèrtebra a vèrtebra. Si no tens molta tifosis, pots treure't la tovallola del darrere. Així evitaràs que se t'encongeixi massa les cervicals. Allunyes, l'esquena la vas despegant, vèrtebra a vèrtebra. I projecta la teva columna cap als teus genolls i els genolls cap a la paret del davant. Agafa aire dalt, exhala i baixes articulant vèrtebra a vèrtebra, a poc. Procura que les teves cames es mantinguin sempre a la mateixa distància. Imagina't que portes una piloteta de goma que la tens aguantada entre genolls. Activa sol pèlvic, tanca cremallera, retroversió pèlvica i pubis, mèrit i caderes van pujant cap al sostre a la vegada que vas despegar la columna vertebral fins a la punta de les teves escàpules. Per tant, al no pujar més de la teva base escapular, les teves cervicals no estan carregant tensió. Agafes aire, exhalas i baixes a poc, allargant braços. Dos més. Activa glutis i actives també la part posterior de la cuixa. I última. I queda. Eleva una cama, mantenint l'esquena en posició neutra. Si vols col·locar una mà damunt de la teva cresta ilíaca, de les teves crestes ilíaques, o bé una damunt i l'altra sota de la zona que et queda entre la lumbar i la colxoneta. De tal manera que ni una mà de dalt ni la mà de baix ha de canviar la posició de l'esquena, ni s'aixafa la mà ni la cadera empeny la mà de dalt. Mantenim la posició, eleva una cama, eleva l'altra i baixes només una cama a tocar terra. Imagina't que darrere el genoll portes una piloteta de tenis i no la pots deixar caure. Al baixar la cama has de notar que la mà de darrere es manté sempre la mateixa pressió amb la lumbar, la mateixa curvatura. Per tant, la pelvis s'està mantenint quieta. Sol pèlvic i faixa abdominal ben activa. Cama dalt, pots canviar la posició de les mans. Panxa amagada a la vegada que baixes a buscar la punta del peu a terra. Queda't a dalt, mantenim la posició de les mans o si vols es pots allunyar. I si vols també pots col·locar la tovallola darrere de la part occipital. Anem a alternar una cama, puges i alternes amb l'altra. Quan acaba de baixar una és quan has de baixar la cama contrària. 5, 6, 7, 8. Queda dalt. Baixa les dos alhora, però atenció, que no cal que baixis a tocar terra. Baixes a la meitat i puges. Activa sol pèlvic i faixa abdominal. 4 més. Baixa una cama i baixa l'altra. Molt bé. Recol·loca la teva esquena, recol·loca la part occipital, les espatlles baixes, les escàpules planes, les costelles baixes, pubis, caderes i melic d'un mateix pla, mantenint la lumbar en una posició neutra i les cames paral·leles de la mateixa distància entre peus i genolls. Constantment has d'anar corregint la
postura. Eleva una cama, eleva l'altra, mantenint els genolls per damunt de les tres crestes ilíaques i dibuixa cercles a la paret de davant. Canvi el sentit. Vigila la teva curvatura neutra. Es manté tota l'estona. La pelvis es manté sempre igual. 3, 2 i 1. Baixa una cama i baixa l'altra. Descanses? Molt bé. Anem a col·locar les mans damunt de les cames. Anem a pujar el tronc. Barbeta al tòrax. Imagina't que portes aquí la peloteta de tenis i la intentes mantenir sempre tota l'estona apretada. Despegues el cap, despega les escàpules aquí, fins que et quedin les puntes escapulars ben clavades a terra. La mirada entremig dels dos genolls i baixes igual, vèrtebra a vèrtebra. Com hauràs comprovat, al pujar, la lumbar et va buscar al terra. Perfecte, és el que s'ha de fer. Barbeta al tòrax, apreta la pilota, les mans llisquen per damunt de les cuixes, a la vegada que la teva esquena es fa rodoneta. I tornes a la posició neutra quan vas a buscar el terra. 2 més, allargues mans amunt de les cames, barbeta, apreta la pilota. Sol pèlvic ben actiu. I una més, la mirada canvia en relació al moviment. Si tu estàs a dalt, si tu estàs amb el cos estirat, la mirada està al sostre, però a la vegada que ja va pujant, la mirada va canviant. Molt bé, i descanses. Anem a elevar una cama. Eleva l'altre i obre els braços una miqueta en rotació externa. Ara les dues cames van a un costat, com si volguessin a tocar la mà, tornes al centre i baixes a l'altre costat. Les dues cames han de baixar en bloc i han de pujar en bloc. 3, 4, no és cop de cadera. Sí, la cadera es manté quieta tota l'estona. Exhala al baixar i anar al pujar. Estrenyem oblics. Actives oblics, les últimes costelles van a buscar la cadera. I una més. Baixa una cama sempre de forma escalonada i baixa l'altra. Deixa els braços al costat del tronc, descansats. Eleva una cama, allarga l'altra cama a 45 graus i vas a col·locar les mans darrere la part occipital, darrere de la closca. Eleva el tronc, barbeta a un punt del tòrax, aguanta la pelota imaginària. Queda't aquí, escàpules ben clavades i canvia la posició de les cames. La mirada entremig de genolls. Vuit més. Ara vigila que no hi ha espai entre el lumbar i la colxoneta. 3, 2 i 1. Cames paral·leles i baixes a allargar la columna. Allarga braços. Baixa una cama, baixa l'altra de forma escalonada. Eleva una cama de forma escalonada pujant l'altre. Genolls a la vertical de la teva cresta ilíaca. Mans darrere la part occipital.
Puges el tronc, allargant-lo, sentint com la lumbar va buscar el terra i queda damunt de les teves escàpules. Vigila que no estàs tirant el cap cap endavant, tot el contrari, el teu cap està descansat damunt de les teves mans. Flexiones i allarga les dues cames. 1. Si t'atreveixes, pots despegar les mans de la part occipital a la vegada que allargues les cames. I queda't. Baixa el tronc, a poc, acompanyant amb les mans. Baixa una cama, baixa l'altra. Recol·loca sempre la teva postura abans de començar el següent exercici. Per tant, que si estàs així, començaràs l'exercici següent ja malament. A Pilates sempre estem controlant la postura corporal. Eleva una cama, eleva l'altra. Mans darrere la part occipital. Capet, descansa damunt de les teves mans. Puja el tronc fins a la punta de les teves escàpules. Imagina la barbeta, la piloteta entre la barbeta i el tòrax. Allarga cames cap al sostre i baixes poquet i puges a la vertical de la cadera. No hi ha espai entre la lumbar i la colxoneta. Activa fort el sòl pèlvic i el transvers. El transvers és la cintura. Estreny la cintura, tanca costelles. 2 i 1. Baixa una cama, baixa l'altra, baixa l'esquena i ara sí que baixa la terra de forma escalonada. Anem a fer el 100, un exercici bàsic de Pilates. Anem a elevar una cama, eleva l'altra a 90 graus. Allarga braços al costat del tronc. I si ets capaç, despega el cap fins a la base de les teves escàpules. Allarga braços i inhalaràs pel nas. 1, 2, 3, 4, 5 i exhalaràs per la boca. 1, 2, 3, 4, 5. Igual, nas, boca, cada 5. A la vegada que els braços estan ben allargats i ben tensos i van fent aquest moviment a nivell escapular. La mirada entremig dels teus genolls. Si se't carrega el coll, pots col·locar una mà darrere i treballar només amb un sol braç. O si no, totalment, deixa el cap apoyat a terra. I baixes primer tronc, poquet a poquet, i baixes una cama i baixes l'altra. Et col·locaràs de costat. Col·locaràs el braç sota l'orella, cames flexionades, el genoll de baix flexionat, alineat amb la teva cadera, l'altra cama per damunt. Has d'intentar crear un espai entre l'última costella, la cadera i la colxoneta. Si no ets capaç, col·loca la mà per darrere i has de col·locar els ditets per sota. D'aquesta manera notaràs constantment si estaràs activant o no. És a dir, que el que no has de fer és això. D'acord? Estem treballant Pilates i per tant hem d'intentar mantenir la màxima musculatura activa. Tòrax ben amunt, esquena ben llarga i des d'aquí, mantenint aquest espai entre la colxoneta, puja i baixa la cama de dalt en bloc. Vuit més.
l'altre genoll, però el peu es manté sempre a la mateixa alçada. 2, 3, vigila l'espai aquí, 4, molt bé, 5, 6, exhala el tanca i una més. Ara el taló va a buscar el taló de l'altre peu i el genoll contra el genoll i vas alternant. 1, 2, 3, però la cadera es manté quieta. 4, 5, 6, 7 i 8. Molt bé. Ara allunya les dues cames, estiraràs i que et quedin les dues cames una mica per davant de la teva cadera, que tu et puguis veure els teus peus, les teves puntes dels peus. Igual, l'espai aquí controlat, les dues caderes una damunt de l'altra i ara eleves la cama ben estirada a la de dalt i baixes. Pots pujar estirant bé la punta del peu i baixar aquest moviment que el diem flex. Punta i flex. Punta i flex. Així actives altres músculs. 7 i 8. Queda't a l'alçada de la cadera, ara en punta, i dibuixes cercles. Controla el moviment del teu cos. Intenta que el moviment vagi des de la cadera fins a la punteta del peu. Canvia el sentit. I ara la cama està allargada en punta, se'n va endavant i endarrere se'n va en flex. Ara la cama de baix ben ferma contra el terra i t'ajudarà a estabilitzar. 3, 4, 5, 6, 7, una més i 8. Molt bé, el taló va buscar al darrere, el genoll se'n va endavant, patada endavant i fas aquest moviment de bicicleta. Recorda la cama de baix ben ferma contra el terra. 3, activa bé la faixa abdominal per controlar la teva cadera. 4, 5, allunyes, però sempre dintre de les teves limitacions, el teu control. 7, una més. I ara al revés. Apropes taló cap al gluti, el genoll se'n va enrere i allunyes. 1, 4, 5, 6, 7, una més i 8. Molt bé. Anem a treballar la part interna de la cuixa de baix, l'adductor. Deixem la cama de dalt quieta, parada aquí a l'alçada de la cadera, i ara foc, amb la cama de baix vas a buscar la cama de dalt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Molt bé. Anem a girar cap a l'altre costadet. Canviem la tovallola de costat per acomodar-nos adequadament. Rodem damunt de l'espatlla. Molt bé. Igual que abans, cames una damunt de l'altra, que et quedi l'esquena a 90 graus, les cames a 90 graus respecte al tronc, manda la cintura o bé col·loques els ditets per sota de l'última costella, la cadera i la colxoneta. Eleves en bloc i baixes en bloc. 2, 3, 4. Pensa que la cama de baix ha d'estar ferma contra el terra i així ajudarà a estabilitzar. Una més i queda't a dalt. Ara és el genoll que va a buscar l'altre genoll. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, una més i ara taló, genoll.
som-hi. 1, 2, 3, pit amunt, 4, 5, 6, 7 i última, 8. Molt bé. Allarga les cames. Que et quedin un pelet per davant de la teva cadera. D'aquesta manera controlaràs molt millor la teva cadera, la teva pelvis. Eleves ampoll i baixes amb flex. 1, 2. Inhala, pujar, exhala, baixar. Activa sol pèlvic. Transvers ben actiu. 4, 3, 2 i 1. Queda la cama estirada, ampoll i dibuixar cercles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i canvia el sentit. 1. Molt bé. Ara sí, posició flex i patada endavant, posició point endarrere. 2, 3, 5, 6, allunya, va, que t'està caient la cama. A l'alçada de la cadera has de mantenir la cama. I última, taló cap al gluti, genoll endavant i estira. Vigila que el genoll sempre s'ha de mantenir projectat cap endavant. 3, 4, 5, 1 més. I canviem el sentit. Taló cap al gluti, genoll enrere, estira, estira, estira al màxim. Coordina el moviment amb la respiració. 4, controla bé el transvers. La cintura ben estreta. 7 i 8. Molt bé. La cama de dalt se queda fixa i és la de baix la que treballa, la part interna de la cuixa. Eleves 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i descanses. Treball de glutis, però recorda que tota la musculatura del cos està activa. S'han treballat tots els músculs per mantenir l'estabilitat tant de la cintura com de la cintura escapular. Anem a col·locar-nos ara panxeta baix. Col·loques una mà damunt de l'altra i el front damunt de les dues mans. Deixa totalment el cos descansat damunt de la colxa. Inhales, infla la panxa, el melic fa força contra la colxa. I a l'exhalar, el melic s'apropa cap a l'esquena, intentant crear un espai entre la colxa i el teu melic. A la vegada que fas aquest forat entre la colxa i el melic, has de sentir com activa el sòl pèlvic, però evitant fer el moviment de la cadera. La cadera, el pubis i les teves crestes ilíaques es mantenen sempre apoyades a terra. Inhala pel nas, exhala per la boca i a l'exhalar vas sentint com activa el sòl pèlvic, com estreny la cintura i com vas creant aquest hueco entre el teu melic i la colxa. Molt bé. Doncs ara activarem de la mateixa manera que s'ha activat ara, activem transvers i sòl pèlvic i pujarem el tronc. Anem a treballar els adductors de l'esquena. El front queda totalment recolzat damunt de les teves mans. Agafes aire, exhales i eleves.
En bloc, puges i baixes. Actives sol pèlvic, faixa abdominal, abans d'elevar. Tres més. I última. Anem a col·locar ara les mans a l'alçada de les teves aixelles. Els colzes estan orientats cap al sostre i ara, a la vegada que puges el tòrax, en bloc amb el teu cap, els colzes van a buscar el terra i baixes. Vigila que mantens una pelota imaginària en la barbeta i el tòrax. Fes l'acció d'anar a buscar els colzes a terra. D'aquesta manera faràs baixar les escàpules i allunярàs la teva esquena. Una més. I aquesta última ja ens anem enrere. Esquena rodona, apropa glutis a la vora dels talons i abraça't per darrere. Llisca les mans. Col·loca't en quadrupèdia. Canells que et quedin a la línia de les teves espatlles, colzes orientats cap a fora. Has d'evitar que estigui la teva esquena enfonsada. Has d'intentar mantenir una esquena, una dorsal ampla. De la mateixa manera que la teva lumbar no està massa enfonsada, està en la posició neutra que hem comentat abans. Els empeines estirats. Quedes aquí, allargaràs braç i cama contrària. Dibuixa una línia imaginària al terra. I tornes, sense elevar. Allunyes. I tornes. Traça aquesta línia imaginària i tornes per la mateixa línia. 4. I ara sí que elevem. Allunyes i eleves. Però vigila que no eleves massa. No sobrepasses la línia de la cadera ni de l'espatlla. 3. 2. I 1. I canvies. La pelvis quieta, l'abdomen ben amagat. Allunyes. Primer, sense despegar de terra, dibuixa aquesta línia imaginària i tornes. Exhales. Agrupa i inhales. I ara allunyes i eleves. I una més. I queda't. Col·loca els ditets dels peus per darrere recolzats. I ens anem a la posició piràmide. Eleva el sacre cap al sostre a la vegada que allargues les cames i amaga el cap entremig dels teus braços. Camina a la vora dels peus. 1, 2, 3 i queda baix. No pugis encara. La mirada et queda entremig dels genolls i el cap entremig de braços. Flexiona molt més les cames, que et quedi el tòrax totalment recolzat i descansat damunt de les teves cames.
espatlles baixes, escàpules connectades, barbeta en retroacció i acaba de créixer i de projectar la teva columna cap al sostre. Molt bé. I acabem amb 3 respiracions profundes. Agafes aire, obres, inhales, exhales, inhala, obres, exhales. I una més, exhales. Moltíssimes gràcies, espero que hàgiu après aquesta seqüència d'exercicis fàcils de pilates, com a mínim la postura. Un dia més, amb vosaltres, molt de gust. Espero retrobar-nos al següent dia i d'aquí no res, aquí a l'Ique. Adeu.